crec que ha sigut una experiència que val molt la pena, i fonamentalment perquè ells no deixen de ser ciutadans, que tenen dret a vot, no?, com qualsevol, i per tant jo crec que es mereixen tot el nostre esforç de poder entrar i explicar-los tot. Els hem explicat la situació, de que realment creiem sincerament de que l'Estat està en un procés d'involució democràtica a nivell repressiu. Sí, també és sobre Catalunya, però també que és a nivell d'involució democràtica que afectarà molts drets i que probablement vol dir que la gent del carrer, no, com si hi ha un risc de que realment per qualsevol delicte o no delicte puguis entrar en un centre penitenciari. En tot cas, ells, jo crec que els veig molt més centrats. A vegades tenim una imatge, no, de la gent que està a la presó, molt bucòlica, una altra imatge, i per tant aquí el que hem vist sí, realment, que són gent que està molt centrada i tenen més coneixement de la situació política actual, no?, i de com està fins i tot la situació social, la situació econòmica, del que a vegades ens pensem. Jo crec que l'experiència d'avui servirà perquè realment potser val la pena que cada any hi anem, i fonamentalment perquè ells també ho agraeixen en aquest sentit. Els hem transmet el nostre suport, sobretot a tots els que estan en principi en centre penitenciari, però els que han vingut, a les persones que han vingut. Ja sabeu que hi havia dos casos de represaliats o de les últimes mobilitzacions. Amb ells, alguna vegada, hem parlat una estona amb ells, i per tant, parlant amb ells, simplement hem vist que estan prou forts, que estan prou sòlids. Clar, estan xocats perquè la situació realment és molt dura per amb ells, no? Ens han explicat que també les famílies estan en contacte i per tant que ells esperen que tard o d'hora puguin sortir d'aquí, no? I que ells en tot cas sempre diuen que el recolzament que veuen al carrer, de la societat, el recolzament que veuen a les famílies, però també el recolzament de les pròpies mobilitzacions, ells d'alguna manera el viuen com una mena de força, no?, per poder passar aquests dies aquí dins.